Carles, com estàs? Pues preocupat. Preocupat per l'autobús, pels trens... Jo per el tema de... No, ni per l'extrema dreta d'Itàlia tampoc. Jo pel tema de la Laura Escanes i el Risto Mejide. Sí, això és el que m'ha preocupat a mi. Però abans volem obrir la plana de l'horòscop, perquè crec que avui parlarem d'això, de... La meva plana preferida, sense cap mena de dubte. Tu de quin signe ets? Jo crec que Capricorni. Soc del 17 de gener, és Capricorni. Capricorni, doncs mira, anem a llegir. Agafem el diari, diu: la seva vida social pot resultar molt positiva, tant en el pla afectiu com en el personal. Sí, bona senyal, pinta bé el dia. Procuri tenir cura del seu aspecte personal, encara que per això hagi de renunciar a la comunitat. T'has deixat la gorra avui, eh? Sí, avui sí. O sigui... Potser és això. Però jo normalment no surto de casa, vull dir, avui, potser aquesta és la meva vida social, perquè de no sortir de casa, estar aquí, doncs ja, la veritat, avui va bé. A nivell social... Però potser t'està recomanant el gimnàs, no? Perquè diu, aspecte personal l'has de cuidar avui, encara que sigui un esforç. Jo m'haig de donar de baixa al gimnàs. Porto 5 mesos pagant i he anat 2 dies només, Saps que jo ho vaig fer, també? Hòstia, però fa vergonya anar, que subvencioneu el gimnàs, que sobreviuen gràcies a gent com vosaltres. Jo t'ho prometo, del setembre al febrer, i quan vaig tornar a la quota ni em van preguntar, ho van donar per assumit de s'ha donat de baixa. Jo us explico què passa amb el gimnàs. Jo vaig anar el primer dia al gimnàs i em van reconèixer alguns en plan, hòstia, Tamayo, el del canal de YouTube i tal. Llavors la dona de... Jo estava fent cua per donar-me d'alta i hi havia un noi que es venia a donar d'alta també. I la dona li va començar a dir, en plan, hòstia, tinc aquí que tu vas venir, en plan, vas estar 4 mesos i vas venir 2 dies, faràs el mateix i tal, però li va fer com una bulla ja que ara a mi em fa vergonya anar perquè em digui, en plan, portes 5 mesos pagant i has vingut 2. Clar, i dic, el xantatge emocional aquest que em fa vergonya. Ho has de canviar de gimnàs, no? Sí, però jo vaig intentar donar una de baixa per telèfon i no es pot. Et fan anar ja a humillar-te. A veure la teva cara i dir, mira-te. I dir-te això de, mira, has vingut 2 dies. On és el teu bíceps, no? Déu-n'hi-do. Horòscop, volem parlar d'horòscop? Segur que el que et diu el diari l'horòscop té relació amb això, seguríssim. L'horòscop no pot fallar, no? Bueno. Vosaltres sou d'horòscop? El llegiu habitualment o no? Jo el llegeixo però per fer uns riures, bàsicament. O sigui, he de confessar que jo, una de les meves primeres feines en un diari local on treballava era escriure l'horòscop. Què dius? Home, i tant. Sí. Eres el Sandro Rey de Badalona. Exacte. I llavors, clar, jo deia, a veure, la meva amiga, no sé, l'Ariadna era tal, la Noemí era tal, la Mar era tal, i llavors, en funció de la vida d'elles, anava posant els horòscops, això, confessió, no sigui que, atenció, també era una farsant. Que aquesta és la ciència que hi havia darrere de... Mare de Déu santíssim. Clar, anàvem a parlar de farsants, però ara s'obre una carpeta aquí que Déu-n'hi-do, Carles? Sí, jo us volia parlar de les sentències que hi ha hagut a favor de condemnar a vidents, ¿vale? Que alguns utilitzen l'horòscop, però aquí cada maestrillo tiene su librillo. Aleshores, us explicaré els 2 casos que hi ha. Són els 2 únics casos que jo he trobat, Jo crec que són els 2 únics que hi ha, però bueno. El més recent és el de la vident Pepita Vilallonga, que no sé si us sona, que va passar al gener de l'any passat, que va ser condemnada a 2 anys i mig de presó. Sí, és veritat, vam seguir el judici, sí. Sí, i precisament el que va fer ella va ser això, no? Va venir la víctima i li va dir que estava a punt de morir-se i que si volia salvar-se, doncs que li havia entrat un mal d'ull i tal, i que havia de fer una sèrie de processos, no? Pues mira, si em dones 3.000 euros i tal, farem un ritual i et salvaràs, no? Perquè si no, en una setmana, la mort és imminent, en una setmana moriràs. Aquest ritual anava bé, però encara faltava alguna cosa més, aleshores, jo què sé, havien de contractar un sacerdot de no sé on, anar de viatge... Bueno, al final va acabar pagant més de 30.000 euros. 30.000 euros, Més de 30.000, això crec que va ser el 2016. Clar, quan ella, de cop, li van dir, havent pagat ja més de 30.000 euros, li diuen, mira, que encara no està del tot, encara falta alguna cosa per sanar, hauries de pagar 10.000 euros més. Ella aquí ja va sospitar alguna cosa, va parlar amb els seus familiars i van denunciar. I aquí sí que s'ha aconseguit una sentència favorable perquè s'entén que està sent manipulada, no? O sigui, entenem que ella no està decidint de manera lliure. Si et diuen, tens una malaltia, si no et cures moriràs, i et comencen a... I jo sé com fer-ho per curar-te, no? Això fan molts pseudoterapeutes o molts d'aquests... Jo crec que podem dir estafadors perquè hi ha una sentència, no? Aquí no la liguem. No cal el presumpte, no? A priori. Hi ha 2... Que em sembla també la sentència bastant poca. Són 2 anys i mig de presó i 2 anys i mig que no pot seguir fent màgia, no sé com es diu, no pot fer la seva professió de maga. Sí, no sé, què fan? No? Sí, però a partir de sanadora, en un any ja pot tornar. El que passa que aquí hi ha un meló, és a dir, tu quan vas a un lloc d'aquests també saps a què jugues. És a dir, jo si vaig a un metge, jo sí que espero que em curi, però si tu vas a un evident, dius, home... Però juguen amb la teva fe, vull dir... Clar, el tema és que tu vas a l'evident potser perquè ja és l'últim recurs, no? Depèn com. O estàs molt perdut i llavors ells s'aprofiten, no? Hi ha l'aprofitament aquest de la teva situació personal. Si és la teva fe, si tu ja hi creus... Jo sempre dic, si algú creu amb l'horòscop, doncs endavant. Si tu creus amb jo què sé, amb el karma i tal, endavant. El problema és que no pots deixar que això condicioni molt la teva vida. I al final, amb una creença, sigui la cristiana o sigui la que sigui, si hi ha algun espavilat, pot utilitzar la teva creença per acabar-te manipulant, com va ser en aquest cas. I en aquest cas, per això, a nivell judicial, s'ha entès que la víctima no estava decidint de manera lliure, no estava donant-li els diners de manera lliure, sinó que havia estat manipulada per aconseguir un tracte de favor per part seva.
Aleshores, ara faig un mes després, perquè tot això va passar... Van haver-hi diversos judicis paral·lels i un mes després va sortir una altra sentència d'un cas molt semblant que va quedar absolta. Crec que va ser al País Basc, on una vident li va dir que havia vist que tenia males vibracions i que havia de contractar un santero. I aleshores va començar, no? Armes de donar 6.000 euros, 8.000 euros i tal, fins que va arribar a tal punt que va donar el negoci que tenia, el va donar a la vident, que crec que el negoci era una residència a Donòstia. Clar, t'enfonsa la vida. Clar, ella ho feia perquè realment pensava que anava a ajudar a ella, anava a ajudar a la seva filla, i clar, un cop t'adones tu, que han passat 7 anys, que segueixes en teoria igual de malament, que encara s'està seguint donant diners... Aquí, ja et dic, va donar fins i tot la residència aquesta, clar, quan et dones aquest engany ho denúncies, però aquí van dir que ho has donat lliurement, no? Lliurement, clar, tu has fet el que has volgut, has donat aquests diners, doncs, bueno, allà tu, no? I em sembla molt curiós això, no? Amb un mes de diferència, 2 sentències, que les 2 entenem que són persones que han estat manipulades i que, òbviament, quan estàs sent manipulat no pots decidir lliurement, doncs en aquest cas les sentències han estat al revés. El contrast, I aquest tipus d'estafes s'assemblen... Al principi ens parlaves de la secta de l'ayahuasca, no? Com captava la gent, de vine, et trobes malament, vine, prova això, que et curaràs. S'assembla al modus operandi? Un moment de vulnerabilitat i ja tenia una creença afí, vull dir, però que al final hi ha tants grups de persuasió coercitiva que es diuen que, vull dir, que encara que no creguis tu amb la màgia, hi ha grups que tenen aparència de partits polítics que també aprofiten les mateixes tècniques. Clar. Vull dir que tots, en un moment de vulnerabilitat, tothom pot caure en una estafa d'aquest tipus, no? I m'he buscat la primera sentència que havia trobat jo a favor així de condemnar un vident, que va ser el 2015, que van condemnar a 4 anys de presó un vident que havia estafat, en aquest cas, 74.000 euros. 74.000? Amb el mateix procés de et curaré... Sí. És que, a més, clar, es deurien fer d'or. És a dir, si aquesta és la primera sentència i parlem del 2015, vol dir que en anys anteriors, no? Si anem tirant enrere, quanta gent no s'ha fet d'or amb aquestes pràctiques? Aquesta gent no és tonta i aleshores no hi ha proves de res, perquè una altra sentència que havia estat llegint era com la noia deia que havia pagat 50.000 euros, no me'n recordo, 50.000 euros, però clar, tot era en negre i no quedava constància de res. Ja t'anava a dir, vull dir, factura d'això segur que no n'hi ha. Clar, home, com te la fan? L'IVA por... No sé. Que empieza de aura. 21% de IVA, no? No sé. O IVA superreduït, potser. No sé. Podem reclamar-ho. Bueno, el resum, conclusió. Aneu amb cuidado que la màgia no existeix. Ojalà, a mi m'encantaria que Hogwarts existís, per exemple, però desgraciadament no existeix. Aquí tenim el Màgic Andreu, que fa màgia. Sí. Que passa que la seva ja ho assumim, no? Sí. I és bona, és màgia bona. És de la bona. Més surt cada dia al carrer, bueno, la gent està al·lucinant. Ja sabeu que aquest divendres el tenim o no? Sí, aquest divendres Màgic Andreu i podeu guanyar un maletí del Màgic Andreu firmat per ell. Ja sabeu que fa màgia aquí als voltants del carrer Cas, de la ràdio, o sigui que acosteu-vos-hi, que us ho passareu molt bé. Un maletí que riu tant tu del de Màgia Borrat. Estic emocionat amb aquesta música ara. Home, faig a plorar, Una mica de Hogwarts. I ets molt de Harry Potter o no? M'encanta Harry Potter. Sí, Però molt heavy, Mira, Jo vaig estar a Escòcia aquest estiu i vaig agafar el tren aquell que fa el recorregut dels frics de Harry Potter i hi ha gent vestida amb la bufanda de Hogwarts, de la de ratlles, que espera el tren i et saluda des de baix, però amb la inclemència del temps d'Escòcia... Jo seria d'aquests. Tu series d'aquests. Estoicament, allà. No sé si eres, no et vaig veure, però... Jo em dedico a això, o sigui, no sé quant temps tenim, però jo em vaig començar a dedicar Jo volia ser director de cine, perquè el meu objectiu primer era ser... Jo estava esperant la carta de Hogwarts, vale? Aleshores, com que no arribava la carta, clar, van passar els 11 anys i tal, i quan no va arribar la carta... T'has rendit, ja? Clar, jo vaig dir, hòstia, que igual no existeix. Ojo, cuidado, que igual... Aleshores em vaig haver de replantejar la vida, vaig dir, bueno, el nen de Hogwarts, el Daniel Radcliffe, és actor i està a Hogwarts. I vaig apuntar a fer teatre. Però no se'm donava bé el teatre, i vaig dir, bueno, millor dirigir. Potser de director, Clar, potser director, i ara estoy en ello, a veure. Sí? Sí, el meu somni és fer una pel·li. Però estàs en ello o no? Bueno, ja t'ho explicaré, perquè ara em faràs aquí treu exclusiva. Això estem. Va, una mica de Hogwarts. Doncs un dia el que hem de fer és parlar de Harry Potter. Farem venir la Soledad Domínguez, la nostra companya d'ensenyament, que li encanta Harry Potter també, i jo crec que podem muntar una cosa xula. Jo he de confessar que no ho suporto. He sigut incapaç de veure cap pel·li de Harry Potter seguida. Bueno, però llegeix els llibres. Sí, a mi em passa això. Jo, el llibre sí, la pel·li... Els llibres els he provat. Jo crec que les pel·lis les he vist totes i del llibre no n'he llegit cap. Sí, Els llibres estan molt guais. Però jo em vaig començar a veure ara fa poc la primera pel·li una altra vegada i passa 1 hora i mitja abans no arriba a Hogwarts. Aquí és un buina para, és molt lent tot. Sí, jo pensava que a mitja hora ja estava a Hogwarts i no, 1 hora i mitja encara no ha arribat. Com els partits de futbol d'Oliver i Benji. És que imagina't l'adolescència quan triga, no?, les pel·lis. És que clar. Doncs va, parlant de música, sabeu que als 40 va arrasar ahir a les festes de la Mercè, no? Amb gent com Lola Índigo. Soy aquella niña de la escuela, la que no te gustaba, me recuerdas, a la que estoy buena para su Fins
de 80.000 persones que van anar a l'escenari dels 40 principals. És brutal. Tu comptes una persona una darrere l'altra fins a arribar a 80.000 i és increïble. Home, posa-les en fila índia, tu, fins on arriba. Tu dius, Carles, que no... Estàs una estona, per comptar fins a 80.000, no? Una estoneta, sí. Bueno, ara amb els mòbils ho parlàvem, no sé amb qui ho parlàvem l'altre dia. Amb el Ramoneda. De per què no podem tenir una medició exacta de quanta gent hi havia, tenint en compte que cada mòbil envia una senyal a un satèl·lit. Hòstia, és veritat. Sí, I això crec que es podria fer, el que crec que a ningú li interessa, no? Jo crec que sí que hi ha càlculs de segons l'espai i segons el que ocupa una persona, hi ha apps que calculen quanta gent hi cap en aquest indret. Segons els quilòmetres que ocupa i la distància entre cadascú. És veritat que amb la geolocalització seria molt més fàcil fins i tot, perquè ja no només és una qüestió d'espai, sinó els que hi són els que surten. Exacte, vull dir. El Google Maps té aquestes dades, no? Per això et diu que quan hi ha una retenció i tal, en teoria hi ha molts mòbils junts. Vau veure un experiment que va fer un tio que va agafar una carretilla amb 200.000 mòbils i va anar pel carrer i aleshores posava que estava col·lapsat tot. Hòstia, va ser un experiment... Google Maps? Sí. Però això ho hauríem de fer. Tenim 200 mòbils. Home, si agafem un per un de tots els de la redacció, potser sí, que acabaríem. Anava una carretilla i... De tot l'edifici, va.